És normal voler viure dins les nostres possibilitats. Com és normal no voler viure ni per sobre ni per sota. I quines serien les possibilitats de Catalunya si decidíssim sobre tots els nostres recursos? Per saber-ho i veure si es pot incrementar el benestar dels ciutadans, podem calcular el resultat econòmic de tenir un estat. Per fer-ho, hem de tenir en compte que la Generalitat assumiria unes despeses que ara no té, però també que disposaria de més ingressos perquè recaptaria la totalitat dels impostos. Quines despeses extres tindria? Doncs hauria de pagar la defensa, les pensions, les prestacions d'atur, les ambaixades, les beques, que són unes àrees en les que ara la Generalitat no té competències. En algunes que sí que en té, assumiria algunes despeses més, com en justícia, policia i presons, entre moltes altres coses. Totes aquestes despeses de més, actualment, pugen a una mitjana de 35.000 milions d'euros anuals. Però, és clar, la Generalitat també recaptaria la totalitat dels impostos, IRPF, IVA, l'impost de societats, les cotitzacions a la Seguretat Social, entre altres impostos i ingressos. En total, disposaria d'una mitjana de 49.000 milions d'euros anuals més. Amb aquests diners podria pagar les despeses que suposa assumir totes les estructures d'estat i encara quedarien 14.000 milions d'euros. Actualment, Catalunya compta amb un nivell de despesa social inferior als estàndards europeus, així que la Generalitat tindria marge per decidir a pujar la despesa pública i a baixar els impostos. Probablement això tindria un efecte multiplicador sobre l'economia catalana, ja que augmentaria el consum i la inversió, la qual cosa podria incrementar la capacitat productiva i la creació de llocs de treball. És normal voler decidir sobre els recursos propis per augmentar el benestar dels ciutadans. 9 de novembre. És normal que un país voti com pot viure millor.